Jo diria que em dedico a la recerca, a la creació i també a la docència en l'àmbit de la informàtica musical i potser també de la interacció home-ordinador. I en paraules més planeres potser diria que sóc un músic inventor. Recordo un punt cap a l'any 82 on vaig descobrir els ordinadors. Això que avui en dia, clar, no es pot dir, vaig descobrir els ordinadors. Vull dir, un els porta des que és bebè, però en aquell moment no era així, i recordo el primer dia que vaig veure un ordinador, que a més va coincidir amb el dia que ens van dir és a dir, aquesta tarda us ensenyarem a programar. I aquell dia vaig tenir una mena de revelació. Va coincidir amb que en aquella època vaig veure un disc de Laurie Anderson, sentir on ja sabia que hi havia ordinadors involucrats, on vaig veure unes imatges d'uns sons passats per ordinador, i a partir d'aquell moment vaig decidir que em dedicaria a tocar a l'ordinador. De fet, jo amb el saxo era bastant dolent perquè no m'agradava assajar, no m'agradava practicar. I el fet de tenir que repetir sempre les mateixes coses és una cosa que no m'interessa. I per fer música, és a dir, per executar música, hi ha tasques molt i molt repetitives. I vaig tenir com la visió de que les tasques repetitives els ordinadors les fan perfectament i només cal dir-los una vegada com s'han de fer. Mentre que amb un humà, vull dir, t'has de passar tota la vida repetint-les. A l'any 85 o 84 me'n vaig a Madrid i estic allà 8 anys i sobretot toco amb un grup que va ser una mica mític però realment d'underground, que eren els Clónicos. I en els Clónicos ja no tocava el saxo, sinó que tocava l'ordinador. De maneres incipients i complicades, però bàsicament tocava ordinadors, cassets manipulats i tocadiscos. A partir de l'any 90 i pico, quan començo o reenganxo això de tocar en viu i fer concerts, és sempre absolutament improvisat i allà ja comencen a tenir, és a dir, les eines que faig per tocar comencen a tenir un paper molt, molt important. Llavors, segueixo tocant amb improvisadors d'arreu al món i en aquest cas sí que hi ha amb concerts absolutament no preparats, que era una mica, i segueix sent una mica una de les meves obsessions. És a dir, un guitarrista, un saxofonista, no necessita preparar res per arribar a un lloc i tocar si el que fa és música improvisada. I amb un ordinador la tendència és, hòstia, tinc que carregar aquests presets, i la meva intenció ha estat sempre fer programes prou flexibles com per arribar a un lloc i no tenir que meditar 10 hores abans què és el que faràs, sinó arribant allà i tenir algo prou flexible com per decidir-ho en aquell mateix, és a dir, decidir-ho sobre la marxa. I és una mica amb aquesta idea també que neix el Reactable. Al 92 jo torno de Madrid i el Marcel·lí acaba de deixar la Fura i ens trobem i diem, mira, podríem fer alguna cosa junts. No? I de fet el que busquem és una mica la intersecció, és a dir, què sé fer jo, què saps fer tu, a què t'estàs dedicant ara i jo, i què podríem fer. Sorgeix la primera peça que fem junts, que és Joan l'home de carn, que és un robot de carn. El Marcel·lí en aquell moment estava fent escultures en carn i jo estava fent sistemes que escoltaven i que tocaven, és a dir, músics digitals que improvisaven amb instrumentistes reals. I el Joan és realment aquesta connexió. Jo sabia d'informàtica musical, però desconeixia totalment el món del media art. És a dir, no tenia ni idea del que s'estava fent, no coneixíem a ningú, jo crec que el Marcel·lí tampoc, i quan ens comencen a dir Stellar i tal, és a dir, és durant uns mesos on arribem a Europa i comencem a mostrar el que tenim, on ens adonem compte, i això sembla molt bèstia, però és veritat, que no som els primers que han inventat que amb els ordinadors es pot fer art. És a dir, ens pensàvem que ens ho havíem inventat perquè no havíem vist absolutament cap referent. Jo sempre havia pensat que l'element essencial dels ordinadors és la seva possibilitat de creació en temps real. I això implica doncs, un feedback i el que s'anomena interacció, que és un terme que s'utilitza tant que ja no se sap ben bé què vol dir. Dic havia perquè ara potser sóc menys fundamentalista i aprecio moltes coses fetes amb ordinadors que no requereixen de la interacció i, d'altra banda, aprecio enormement quan em donen continguts lineals en els que no he de fer res i el discurs ja està. És a dir, normalment els digereixo i amb molta més de gust que no pas quan em demanen que hagi d'anar clicant a llocs. Per tant, no penso que la interacció sigui res imprescindible per moltes coses, però per algunes és l'essencial. I moltes de les coses que faig és essencial.
som 4 en el nostre despatx que treballem amb la interacció a temps real, és a dir, aspectes de la manipulació musical en viu. En aquest sentit, ja dic, quan busquem una paraula per definir-nos, ens diem luthiers digitals perquè, és a dir, fem aquestes eines que es poden dir instruments. Tothom és conscient que la tecnologia es torna obsoleta a cada minut i, per tant, ningú vol invertir esforços i patiment en alguna cosa que serà obsolet demà passat. Això vol dir que si es vol fer alguna cosa que permeti la dedicació, té que produir plaer i no pas patiment des del primer minut. Però, d'altra banda, quan volem alguna cosa que produeixi plaer des del primer minut, no volem quedar-nos en fer una joguina que produeix plaer durant 10 minuts i després més aviat avorriment. I el que buscàvem era crear una cosa que produís plaer permanentment a base de produir descobriments permanents. Vol dir que el Reactable és un instrument supercomplex, que no cal entendre per gaudir, però que quan més el vas entenent vas descobrint coses i fins i tot quan ja l'has entès del tot segueixes descobrint moltes coses que no estaven previstes. Nosaltres portem un any tocant i hi ha tantes combinacions, és a dir, cada dia ens descobrim coses noves. No com a dissenyadors, sinó com a usuaris, és a dir, combinacions que no se'ns havia passat pel cap o que no sabíem com sonaven perquè no les havíem provat mai. I en aquest sentit és una eina que busca ser infinitament complexa com ho són els instruments convencionals que permeten fer-ho millor cada dia i potser durant tota la vida. El disseny és important perquè això es pugui produir i aquí el component visual és molt important. Ajuda, no sé si a entendre, perquè al principi quan s'utilitza al primer moment ben bé no s'entén, però bàsicament no fa por, és a dir, no intimida gens i sedueix. És a dir, aquesta combinació de tacte, so i visió, tot molt, molt integrat, és un element molt seductor que posteriorment sí que ajuda a entendre-ho tot. És després quan, al cap d'uns minuts o d'unes hores, l'usuari se n'adona que això que està passant realment és molt informatiu i que ajuda a progressar. I veig tant futur creatiu, no pels que l'utilitzen, sinó per als que la fan, que de moment no tinc cap necessitat d'inventar cap altra història. És a dir, se'ns acudeixen a diari possibilitats que li anirien molt bé i que no tenim temps d'anar incorporant. Vull dir, inspira molt, no solament per qui l'utilitza, ja dic, sinó per als que nosaltres que l'estem fent, vull dir, et suggereix moltíssimes coses que per anar-la millorant sense, diguéssim, trair l'esperit o la idea original.